La cooperativa Llet Nostra deixarà d'envasar a la planta que té el polígon Mas Bauló de Vic i cessarà l'activitat el pròxim mes de juliol. Pilarín Vallès plasma tots els mercats del món en l'exposició que es pot veure a la galeria El Carme de Vic fins al proper 28 d'abril. Quim Salarik s'imposa a Sierra Nevada i es proclama campió d'Espanya d'eslàlom per quarta vegada a la seva història. Cap de setmana històric pel Girbau Vic TT, després de guanyar la Lliga Espanyola i classificar-se per la final de la Tocap. La cooperativa Llet Nostra deixarà d'envasar la planta que té el polígon Mas Bauló de Vic. L'Acti Agroalimentària, societat gestora de la planta creada per la cooperativa ganadera del Valle de los Pedroches i Lleters de Catalunya, ha decidit cessar-ne l'activitat el pròxim mes de juliol, traslladant-ne l'activitat a Vidreres. Aquesta planta gironina envasa llet per Mercadona i Ato. I després del trasllat de l'activitat de Vic, s'envasarà tota la llet que es ven a Catalunya sota la marca Hacendado, del popular supermercat valencià. Un dels principals motius de la marxa de l'activitat de l'envasadora de la capital d'Osona, que actualment treballa per Mercadona i Llet Nostra, és la impossibilitat de creixement de la planta Vic, fet que, segons fonts properes a l'empresa, ha propiciat la marxa a Vidreres. Dues de les grans incògnites que queden ara per ara damunt de la taula és què passarà a partir del mes de juliol amb la nau d'envasament de llet ubicada al polígon Mas Bauló. L'espai, tot i ser gestionat per l'Acti Agroalimentària, és propietat d'Indústries Caselles, societat que, juntament amb l'empresa La Vigatana, té contractats els 40 treballadors que ben aviat es trobaran immersos en un ERO que podrà ser temporal o definitiu, depenent de si aquests pròxims mesos s'aconsegueix mantenir-ne l'activitat traslladant-los a Vidreres o a l'empresa que acabi envasant per Llet Nostra. Segons ha pogut saber aquest dilluns Canal Taronja, a través d'una conversa amb la cooperativa de llet catalana, Llet Nostra està buscant opcions urgents per envasar la seva llet després del tancament de la planta del polígon Mas Bauló. Una de les opcions podria passar per les instal·lacions que Grupo Pascual té a Gurb. La planta gestionada per l'Acti Agroalimentària, amb dues línies d'envasament, té capacitat de 80 milions de litres anuals. Els llaços grocs, símbol en suport als presos polítics catalans, centren l'atenció de diverses situacions tenses viscudes a Osona aquests últims dies, tant per part de favorables com per part de detractors. A Sant Julià de Vilatorta, un home va ser agredit el passat divendres cap a les 7 de la tarda mentre treia llaços grocs. Va haver de ser atès a l'Hospital General de Vic, després que dos homes baixessin d'un cotxe per enfrontar-s'hi. Un d'ells l'hauria agredit, mentre que l'altre, suposadament, els intentava separar, segons han informat els Mossos d'Esquadra. L'alcalde del municipi condemnava l'agressió a través del seu compte de Twitter. Considerava que és intolerable qualsevol tipus d'agressió i assegurava que es lluitarà contra aquestes conductes. Una de les altres situacions destacades d'aquests últims dies a Osona és la d'una dona de Sant Hipòlit de Voltregà que va ser gravada mentre treia llaços grocs, encetant una tensa discussió amb l'autor d'un vídeo que s'ha fet viral a través de WhatsApp i de les xarxes socials, sobretot al municipi del Voltreganès i a la comarca. La dona està gravada en altres ocasions, generant una intensa polèmica al municipi que caldrà veure com avança aquests pròxims dies. Tot i existir vídeos d'aquestes situacions, des de Canal Taronja hem cregut oportú no emetre-les a televisió. Al món hi trobem diferents països, amb diferents cultures, amb diferents costums. Sempre, però, hi ha una cosa que uneix la manera de fer de tots els ciutadans, el mercat. Pilarín Vallès així ho mostra en la seva nova exposició, que s'anomena precisament Mercats del Món.
La pròpia ninotaire destaca l'esperit que es viu al mercat i que ha plasmat en els diferents quadres exposats. El mercat és perquè hi ha la varietat de coses que a vegades una botiga et pot oferir, però el mercat sempre són més opcions. Són més opcions i després té una càrrega de relació social formidable, perquè la gent es troba, s'enamora, es baralla, es reconcilia, tot passa al mercat. Cada 2 anys, la dibuixant i la galeria El Carme de Vic s'uneixen per fer una exposició pel mercat del Ram. Enguany aquesta exposició mostra una passió de Vallès que ve de lluny. Hi ha 2 o 3, a Austràlia no hi he estat mai, a la Polinèsia tampoc i a Turquia tampoc, però tots els altres els he vist de debò. I sempre m'ha fet molta curiositat des de que un tio meu, una vegada que vàrem anar a París, va dir: el primer que s'ha de veure d'una ciutat és el mercat, perquè entendràs la ciutat. El mercat de la Tulipa, a Amsterdam, el de llibres, a París, Portobello, a Londres, de Rock Market, a Sydney, el de la Boqueria, de Barcelona, i entre tants mercats no podia faltar el d'aquí, el de Vic, un mercat que Pilarín Vallès defineix com la mare de tots els mercats. El principal, la mare de tots els mercats és el mercat de Vic, aquest mercat mil·lenari que té tanta gràcia i tanta vitalitat. És completament vigent, absolutament vigent. És increïble, eh? Perquè un invent de fa 1000 anys. L'exposició Mercats del Món de Pilarín Vallès es va inaugurar el passat 16 de març i es podrà veure a la Galeria del Carme de Vic fins al proper 28 d'abril. El mallenc Quim Salarich és aquests dies un dels homes més felicitats després que aquest passat dimecres es proclamés campió d'Espanya d'eslàlom, convertint-se d'aquesta manera en un dels grans protagonistes dels campionats d'Espanya d'esquí alpí. Salarich s'imposava a l'eslàlom amb un temps d'un minut, 22 segons i 61 centèsimes, a més de 3 segons de diferència del segon classificat, Albert Ortega. La veritat és que tenia una mica de pressió, perquè l'any passat ja vaig guanyar el títol de campió d'Espanya a Espot, i bueno, tenia una pressió extra, però que sabia que si faria dos bones mànigues podia portar-me el títol a casa. La veritat és que vaig esquiar molt bé. La primera màniga vaig tindre un error que vaig quedar molt parat a la meitat del traçat, però tot i així, amb la resta de la baixada que vaig fer, vaig aconseguir col·locar-me en primera posició, i a la segona vaig fer una de les més millors baixades de la temporada i em vaig portar a casa el títol, així que molt contents. Aquest no és ni de bon tros el primer campionat que s'endú el de malla. Així ho explicava aquest dilluns en declaracions a Canal Taronja, on també assegurava que la victòria li ha servit per treure's l'espineta que li va quedar clavada després d'haver participat en els seus primers Jocs Olímpics d'hivern, on no va poder completar la seva actuació en la segona mànega. Sí, és el meu quart títol de campió d'Espanya. També el segon any que vaig començar a esquiar a nivell internacional, a les categories més superiors, ja vaig fer un segon lloc i després 4 vegades campió d'Espanya, així que molt content. La veritat és que tenia una mica d'espina clavada aquesta temporada als Jocs Olímpics, que no va anar com esperàvem, però bueno, l'experiència que me la quedo, i així afrontaré els d'aquí 4 anys amb millors expectatives, diguéssim. I sí, la veritat és que va ser treure'm l'esplina clavada que portava i demostrar que podia haver fet un bon resultat, i així casa content. Quim Salarich explica per on passa la seva activitat futura, la d'una pretemporada en el mateix escenari on fa uns dies es proclamava campió d'Espanya. Tot plegat per començar-se a encaminar cap a uns mundials que es presentaran entre el pròxim mes de febrer o de març. Ara estic a casa uns dies de vacances, no gaires, perquè el dia 15 comencem pretemporada a Sierra Nevada, tenim d'aprofitar que tenim neu, i començar a treballar ja des d'un bon principi, provar els nous esquís, el material i les botes, i per poder encarar aquesta temporada que tenim els mundials absoluts a Suècia amb les millors prestacions possibles. L'objectiu és continuar creixent. Aquest any ho hem fet molt bé al Campionat d'Europa, intentar encara estar una mica més sòlids. Aquestes 4 carreres que m'he sortit de pista, que no m'han permès estar entre els 30 com les altres, que he fet dos top 15, entrar-les i quedar entre els 15 millors i començar a puntuar ja a Copa del Món, estar amb tots els bons ja
de manera estable i el Mundial millorar les meves últimes proves, que va ser l'any passat, que vaig quedar el 24è, tot el que sigui millorar. Jo ja tenim de ser ambiciosos, el camí és llarg, però s'ha de començar a demostrar. Després de la pretemporada, els plans per l'esquiador de malla impliquen continuar la preparació a Sud-amèrica, tant a Xile com a Argentina, buscant les millors condicions de neu per afrontar la pròxima temporada de forma excel·lent. Cap de setmana històric pel Girbau Vic TT. El club biguetà s'ha proclamat campió de la Superdivisió Espanyola Femenina i també ha aconseguit el bitllet per a la final de la màxima competició europea a nivell de clubs, l'Eto Cup. El Girbau Vic TT ha passat un cap de setmana que passarà a la història com a positiu perquè ha coincidit que hem assolit la classificació per a la final de l'Eto Cup, la competició europea de clubs, i a més ha coincidit també que tot i que encara ens manquen 4 partits per acabar la Superliga, el Cartagena va patir una derrota inicialment inesperada i això ens ha proclamat matemàticament campions de la Superliga espanyola. El Vic TT, doncs, s'ha convertit en campió de Lliga a falta de 4 jornades per acabar el campionat. La derrota de l'UQAM Cartagena contra el Balaguer Villar Logístic per 3-4 ha permès que les biguetanes tinguin assegurat matemàticament el triomf. I guanyant només un partit dels 4 que quedàvem, doncs érem campions de Lliga. Per tant, era previsible. De tota manera, s'ha produït aquest títol abans del que ens podíem esperar. Això ha estat, evidentment, porta molt temps treballant-se i al final els resultats cauen, doncs, al final de les competicions. I ha estat així. La Lliga, des del mes de setembre que la vam començar, i ara estem a 4 jornades per acabar-la, som matemàticament campions. La classificació per a la final de l'Eto Cup ha estat el colofó d'un cap de setmana rodó pel Girbau Vic TT. Les biguetanes van passar de ronda guanyant els 2 partits de la semifinal. Al final les coses ens van anar bé, ja portàvem l'avantatge del partit d'anada que havíem guanyat 3-1, i el de tornada, doncs al final 3-2, tot i una sèrie d'incidències que, bueno, al final ens van donar el resultat és el que val i el resultat és molt bo. Ara el Girbau Vic TT s'enfrontarà al club francès Metz, en la que serà la seva segona final europea de la història.